Hola, sóc Salvador Ribas, director del Parc Astronòmic Montsec. El nostre equipament està preparat per garantir la màxima protecció vers la Covid. Així que en aquest vídeo, les companyes i companys de l'àrea comercial i d'atenció al visitant us faran un recorregut pel parc i us mostraran les mesures que hem pres. Per tal de tenir una visita en garanties, us recomanem comprar les entrades anticipades pel nostre web, parcastronòmic.cat. Feu clic a compra d'entrades i començarem el procés de compra. En acabar, us enviarem per correu electrònic el comprovant amb el codi i les dades de reserva. Quan vingueu a fer la visita, s'ha de tenir present que heu de mantenir la distància de seguretat, fer ús dels gels hidroalcohòlics que trobareu distribuïts pels diferents punts del centre, fer ús dels recipients específics per guants, mascaretes i mocadors. Per part nostra, deixarem les portes obertes sempre que sigui possible. I tots hem de fer ús de la mascareta durant tota la visita. I informació del centre. Quan arribeu, us heu de col·locar just darrere de la marca que hem posat al terra. I per validar les entrades comprades per internet, ens heu de dir el codi i les dades de la reserva. No cal que ens doneu el comprovant de compra. A més, per evitar el contacte, disposem de mampares de seguretat. La visita guiada comença pel planetari. Uns minuts abans de l'hora indicada a l'entrada, heu de venir a la rampa d'accés al planetari i fer cua mantenint la distància entre les diferents bombolles de convivència seguint les marques que hi ha disposades al terra. Una vegada al planetari, heu de seure amb la vostra bombolla de convivència i mantenir la distància amb la resta de bombolles. L'astrònom que condueix la sessió es troba a la sala de control, protegit per una mampara. L'entrada i la sortida del planetari es fan per accessos diferents. A la cúpula aula hi arribareu acompanyats per un dels astrònoms. En aquest espai heu de seguir les mateixes mesures que al planetari.